Vinga, 14 minutets i arribarem a les 12, a la meitat del programa. Entrem a la Punt Fric, aquell espai que deixem que el Carles expliqui les seves coses frics. Avui de què ens parles? Mira, avui us parlaré ni més ni menys que del futur. Ostres. I és que... Així en general, Sí, no, a veure, parlem en concret, però és que feia molt que no es parlava de tecnologia i aquesta setmana una mica em va obligar a anar a comprar un lloc d'aquests que en dieu vosaltres supermercat. Vale? Bueno, i tu també n'hauràs de dir. No, jo compro tot per internet i si puc no surto de casa per res. Lo d'Amazon. Sí. Allò. Però que encara que no hi vagis es diu supermercat igual. Sí, però com que no el faig servir és d'aquelles paraules Vale, que per mi és com antic, saps? Com àduc, que només la feia servir el Montilla, doncs igual. Llavors no... Llavors vaig acompanyar-lo, d'entrada la sensació una mica estranya trobar gent tan diferent, curiós, però vaig veure una cosa que feia molt de temps que no veia, que era el tub aquell dels diners, saps? Sí, canviant els diners de la caixa, pum, cap amunt. I vaig pensar, hosti, què és això? A la Punt Fric puc parlar de l'Hyperloop, que és el tren del futur. Vosaltres sabeu què és l'Hyperloop? No. L'AVE aquest de Castelló, que triga més. Es veu que és més lent que un Rodalies, pràcticament. Van avançar? No, va una mica millor, crec. Va una mica millor, us explico. Vosaltres sabeu qui és l'Elon Musk? Elon Musk. Elon Musk. És el que vindria a ser... Com has dit? Elon Musk. Elon Musk? No. No sé qui és. Hòstia, és superxungo. Vale, és el fundador de PayPal. PayPal, sí. Tesla Motors. Sí? I SpaceX. Hòstia, aquesta no sé Sí, què sí, és. És o- el primer és aquesta autònom penya- per treballar per la NASA. Exactament. autònom i únic ric, també, no? Exacte, segurament. SpaceX és com l'empresa que el tio va dir ui, que Virgin ara fa viatges espacials, doncs jo monto la meva empresa de viatges espacials i foto 3 coets. Vale, aquest senyor té en ment, no és broma això, el 2030 arriba a Mart. Sí. Vale? És aquest. És aquest, el que diu que arribarem a Mart el 2030 i tal. I una de les coses que vol portar a Mart és l'Hyperloop. Perquè si es pot arribar al 2029, no. Ell va dir 2030. Bueno, jo crec que és la típica cosa que diuen el Perquè 2030, si no, rotllo amartiria, polítics, saps? Que diuen, hòstia, quan toquen eleccions? 2030, allà anem. Tot el que vol... Una de les coses que vol fer a Mart, és l'Hyperloop, vale? Que és un tren que podria funcionar a Mart i també aquí, el que passa és que a Mart seria molt més barat. És un tren que va en tubs metàl·lics al buit. O sigui, imagineu-vos un tub, li xupen l'aire i a dins fiquen una càpsula, que és on van els passatgers. Com tiren els diners al supermercat. Exactament igual. Fàcil d'entendre, aquest cop. Sí, perquè això, la intro està una mica per això. Sí, bàsicament perquè... Ja, s'ha notat. Vale, doncs el tema és que... Ara ho estic buscant, feia dies que no llegia articles al respecte, i ja van pels 400 km per hora. Que van, no està mal, no? No està mal. El que passa és que pretenen arribar als 1.200, que doncs no, tampoc està mal. No sé. Però això no et fa mal, a tu, com a ésser humà? Aquí és una nova entrada. Pros i contres d'això. Pros, que tot és tope de ràpid, que gasta molt poca energia, vale? I que, a més, doncs, a Mart és barat de construir, perquè a Mart hi ha tan poca pressió que no... També no hi ha res. Bueno, bàsicament a Mart no necessiten el tubo, que aquí sí, vale? Vale. I l'altra cosa que està molt guapa, que he dit, ets autònom i es nota, és que, no, això no és broma, tot el disseny del projecte s'està fent per concurs. Fan un concurs, qui vol dissenyar la càpsula? Vinga, va, donarem un premi i vindreu a treballar. I la penya es pega per dissenyar la millor càpsula. No és broma, Està majíssim. Això, molt bé. Sí, exactament, molt bé. En lloc de pagar-li a l'enginyer l'hora, tu vas a les universitats i els dius, mira, feu un concurs i ja parlarem. I ho poses al currículum. Exacte. Que vaig dissenyar aquesta mera. Sí. Però si no guanyes el concurs, no ho poses al currículum. Bueno, has treballat un huevo d'hores, però no se't paga. Vaig quedar segon a la càpsula. Exacte, és el currículum. Vaig quedar segon a la càpsula aquesta de merda. I ara tinc Càpsula Corp i he fet la sèrie de Dragon Ball. Per exemple. Podria ser. Bueno, coses dolentes, que això jo crec que és interessant tenir en ment. Una, a l'estar al buit i dins d'un tub, a priori no hi ha finestres. Llavors, per fer un viatge llarg, què onda? Bueno, però estem tothom mirant a la pantalla. Pantalles de plasma pel voltant, així, amb paisatges. Perfecte, perquè això és la solució que jo havia dit. Dic, fàcil, no, tio, jo Netflix no dic i el aquesta. Jo dic, qui mira per la finestra en un vol? O en un ave. I a 1.000 km per hora, què vols veure per la finestra? Vull dir... Bueno, el que vols veure és el mareig que et ve. És també. L'altre és el soroll. El tema del soroll es veu que faria moltíssim soroll, això. Vale? Ja. No sé com ho solucionaríem el tema del Ara soroll. hi ha auriculars. Això, qui dissenyi la càpsula, no hi haurà soroll dins la càpsula. Tu creus que no, Jo crec que no hi haurà soroll dins la càpsula. Si hi ha soroll dins la càpsula, auriculars d'aquests Bose Noise Cancelling i ja està.
Doncs ja està. Ja tenim, no? Vinga, ja és això, ja és això. Presenta tu el projecte, Litus, o Hòstia, Jordi. bueno, el Jordi, no? Els dos. Projectes tècnics. No, farem un programa que es digui Projectes tècnics. Vale, exacte. En fi, gràcies, Litus. A vosaltres? Ja està? No, sí, ja està. És que l'Hyperloop va molt ràpid, tio. Hòstia, a mi m'estava agradant. Pim-pam de la secció. Bueno, pues, no, el següent.